Plaza Podcast. Bon dia i benvinguts a Ferits de Lletra. Soc Vicent Miralles. Avui, de la mà de l'editor, escriptor i historiador Vicent Baidal, ens endinsarem en un dels textos més provocadors i eròtics del segle XV valencià. Una peça de tant al voltatge que després de llegir-la feu anar corrent a confessar-se a l'erudit català Milai Fontanars. Sobre un text publicat en la revista Lletra Ferit, parlem del Col·loqui de Dames. Ferits de Lletra, càpsules de cultura. Entre finals del segle XV i mitjans del segle XVI, una part important de la literatura valenciana centra la seva temàtica en la sexualitat i les relacions entre homes i dones. L'Espill, el procés de les olives, lo somni de Joan Joan... Però només una d'elles, el Col·loqui de Dames, feu que el primer gran filòleg i erudit de la Renaixença catalana correguera a confessar-se. Nascut en 1818, als 8 anys, la família de Milai Fontanars es traslladà de la seva Vilafranca del Penedès natal a Barcelona, on Milà es va llicenciar en dret i es va doctorar en filosofia i lletres. A l'any següent, ja era catedràtic de literatura en la Universitat de Barcelona. En la dècada de 1850, Milai Fontanals va dedicar els seus estudis a rescatar la poesia popular, l'èpica, la tradició trobadoresca i tots aquells textos medievals que arribaren a les seues mans. I degué ser llavors quan va accedir al manuscrit 151 de la seva biblioteca universitària, El Jardinet Dorats, on el notari barceloní, Narcís Gual, havia copiat en 1486 una norantena de textos en vers catalans, valencians, castellans i italians, entre els quals hi havia un intitulat Col·loqui e raonament fet entre dues dames. El jove catedràtic el llegí, i totes les dificultats de comprensió per la llengua de l'època, moltes coses li arribaren nítides. Les metàfores sobre els òrgans sexuals, les accions relatades, els insults desvergonyits, el sacrilegi flagrant. Bueno, com seria la cosa que va eixir del convent del Carme, on aleshores estava la Universitat de Barcelona, i se n'anà urgentment a confessar-se, segons s'explica posteriorment el bibliòfil Ramon Miquel i Planas. Però anem a veure. Què és el que contenia el que posteriorment ha estat anomenat Col·loqui de Dames per a provocar aquella reacció? Segons el mateix Miquel i Planas, era una obra d'una perversió poques vegades igualada en la literatura. I per als filòlegs valencians, Vicent Pitarch i Lluís Gimeno, que van fer la darrera edició en Poesia eròtica i burlesca dels segles XV i XVI, en 1982, el text assumeix una llibertat d'expressió irreductible, ja que tres dames, la casada, la viuda i la beata, es lliuren a una conversa en la qual, entre xafarderies i crítiques d'un pintoresquisme deliciós i els atacs irreverents a l'estament eclesiàstic, brolla tota una llau de símbols, metàfores, símils, jocs de paraules i expressions populars que descriuen increïbles subtileses del joc amorós. I tot això és el que va escandalitzar a Manuel Milà i Fontanals, pobre, en un context que, segon pareix, era molt més purità en el segle XIX que quatre segles abans. En concret, el Col·loqui de Dames és un poema narratiu de 1089 versos en codolades, o sigui, un sistema mètric que alterna 8 i 4 síl·labes que rimen apariades, que possiblement va ser escrit en la mateixa dècada de 1480, no sabem per qui. I és que no de baix, tot i haver-se atribuït modernament a Joan Ruiz de Corella i a Jaume Gasull, en el seu moment va circular de manera anònima, donada la seva extrema irreverència.
una irreverència que comença pel fet mateix que les tres dones parlen de les seues gestes i atributs sexuals i critiquen a Tiri Bandiri durant l'ofici de Divendres Sant, dia on és de dol e plany, a la mateixa catedral de València. En primer lloc, la casada es vanta davant de la beata del seu propi cos en una exposició que mostra també l'ideal estètic de l'època. Atents, diu: «Tinc pits e cuixes, plenes, llises, no pas fluixes, i com blanques, pus rodones tinc les anques que un tonell, que si em veieu lo ventrell vos senyaríeu, així és petit que no creuríeu de dona fos. Lo meu cap és així ros, com unes flames, braços, dits, genolls e cames ben tornejats. Per lo meu coll menen debats los cavallers, pus ras a porte la natura que lo palmell, la natura és el sexe, pus atractiu que una esponja posseesc l'esguard, a l'hom que vull, de part a part mon vis lo passa, és a dir, la meua mirada el travessa». Tot allò que diu, no obstant, de poc li serviria a casa, ja que el seu home era un vell impotent. «Com deu navegar a l'orça, llavors sossega, i com deu tirar en brega bona estocada, ellusa l'esplanissada i mai se cala, ans com mal sir i regalla». Això ho hem d'explicar. Quan diu «com deu navegar a l'orça», es refereix a quan deu remuntar la proa, en un símbol fàl·lic, contra el vent. I diu que llavors sossega. I quan deu tirar en brega bona estocada, ell usa l'esplanissada, és a dir, en comptes de clavar, pega un colp pla amb l'espasa. E mai se cala, és a dir, no penetra, ans com mal sir i regalla. Bé, crec que tot este símbol està, tota esta alegoria, està bastant ben explicada. La beata, en tot cas, no respon a aquest plantejament inicial, ja que comença a malparlar de gent que veu per la seu, com una dona que ne bat quatre, amants, o una altra que és una gran bagassa, gran parlera, no creig ja més fos partera de son marit, és a dir, que no tinguera fills del seu home, per tant, que els seus fills foren extramaritals. Alhora li explica que ella és experta en provocar avortaments. «E jo, senyora, tinc escrit que s'afollen les que mai concebre volen». I també diu que és experta en fer que les dones atraguen els homes. «Més me vol la vescomtessa que si mateixa, del sedàs li fas madeixa i del fus vori». Cosa que ella també practica, fins i tot, mare de Déu, senyor, posant-se damunt dels homes durant l'acte sexual, una postura molt mal vista en l'època, ja que el varó sempre havia de dominar la femella. «Que quan jo empre mon arnès, jo sé per qui, i sé brocar un brau rossí quan sus li puig», és a dir, quan li puge damunt. On through all these doors, touring basement couches and living room floors, on to the next town, to the next show, 'cause I went and caught a dream and I can't let go. And trying to break into some boys' club, they got cigars in that dry rug. La beata continua malparlant d'unes altres, com una dida que té els pits molt grans. «Mirau detrás, quines grans olles de mamellots, sembla trutja amb los fillots, qui d'altri cria!» O malparla també dels capellans en general, i del degà de la catedral en concret, que sap Déu que en torn me va, dels anys a tres, sempre em parla de diners per fer-me sua. Però ella el rebutja, tot i que el vicari
té un membre considerable. Avui l'Omir, que en té bon feix, punyal de dic, ben daria l'Homelic a cada tret. Clar, enteneu ja Milà i Fontanals, no? Bueno, en finalitzar la Beata, el seu primer raonament, la casada malparla d'una viuda vestida de dol que entra en la catedral i que ja té 29 anys i té relacions amb el vicari de la seu. La viuda, però, s'incorpora al diàleg, explicant que ha fugit de dos velles alcavotes, a la qual cosa la Beata, que la coneix, li respon amb més improperis cap a elles, cap a les alcavotes, i comença un raonament sobre el gaudi sexual de les dones. Puix los prula vergonyosa, és a dir, més els cou el sexe, van calentes i mai callar les fan contentes d'embocar, i quin art és lo xiringar. De manera que, per so, tothom impotent és desamable, i voldríem un diable que ens ho fes. La casada n'està d'acord, i explica que per això es deixa veure en fires, balls, plaers de danses i aprofita més per arremetre contra Boccaccio per la misogínia que desplega en la seva obra. Per la seva banda, la viuda els informa d'un parell d'embarassos i amants que ha tingut. No ha molt que he parit d'un capellà, i jo sóc prenys d'un escolà, sabut donós, franc, xamús i valerós. Molt me carteja llest, lo breviari, és a dir, li fulleja el breviari, les zones erògenes. Tots temps té a prop lo sacrari l'espolsador, és a dir, a prop del sacrari, una altra metàfora del sexe femení, té l'espolsador, una metàfora del seu penis. En vides neix la teranyina i a l'arranca, és a dir, que només hi ha teranyines, li les lleva. Però alhora, l'amant escolar també li ho fa una altra dona present en la seu. Mare Déu, com era la València del segle XV? Diu, doncs si ves estar rient la del Brial, ell li ha veure lo punyal fins a les dolces, és a dir, fins a l'empunyadura. Les cars te fluixes com a simolces. Les simolces eren les vores d'un drap. I diu, tornem abans, les cars te fluixes com a simolces la malastruga. No és emperò gens poruga en dar-se al gual ni en calar-se, en clavar-se, l'escandall fins les freixures. Hey Magnolia, I know they stole ya heart when we were young. You had big dreams to be a fashion queen and leave your mark. I hope life doesn't bring you down. You probably learned what you do comes back around. Most of all, I pray your heart has found its way to fly. We're just kids staying young until we die. Hey there, Justin, are you still dancing? Llavors, el vellet que les està escoltant tota l'estona les interromp escandalitzat, puix no és dia sinó d'obrar amb pensapia. I elles comencen a insultar-lo, primer en conjunt i després una per una. Lleganyós, guipó de saig, castrat, potrós, brut, suat i gargallós i del tot foll, ja s'ho faríem torcer-lo coll com un colom. En acabar l'enfrontament, ja quan va cloent la missa, la casada se'n va. I la viuda de seguida aprofita per atacar-la i desmentir les seues gestes eròtiques. Ui, cara té de moc salat, l'entrecuitada, és a dir, la presumptuosa. Ara us dic la té el dimoni, la cantonera, ap quan desdeny porta faldera la cagallosa. Poc deu prendre lo filosa, és a dir, el penis, ni lo rastell. Com li deu pudir la morca del setrill. Això últim, no cal explicar-ho. La Beata, d'igual forma, s'afixa les crítiques contra la casada absent. Naturalment, totes les bordes són deshonestes.
fins que la viuda també s'acomiada, moment en què la Beata, ja sola, m'emprèn a insultar-la de manera brutal. Ai, si vesses quines banques, és a dir, seient sense respalder. Té de tapins, de sabates, ja no valen tres garrofins ses eines, fresa i eixen de porrines, és a dir, pudor deixen de fulles de porro ses aixelles, moltes seques les canyelles de pits e cames, los seus braços semblen rames de carrasca, vella bruixa rocinera. I qui és ella, sinó una foguejant paella de verí? Finalment, la viuda fa cridar el cabiscol de la seu per a parlar amb ell, i el vellet, tement que sobre mi no fos finit tal parlament, se'n va impressionat cap a casa, vers mon alberg, on me veren estar enterc, rígid, per malaltia. En definitiva, és un poema narratiu breu, apenes ocupa una vintena de folis, però ben intens i divertidíssim, i que amb tota probabilitat no fa una altra cosa que reflectir el que passaria a la València del segle d'or, una ciutat lasciva, on no només personatges com Ausiàs March i Joanot Martorell, en la seva condició de cavallers fatus, tenien una agitada i agressiva vida sexual, sinó que també les dones, casades, viudes, beates i de tota condició, aprofitaven com podien els estrets màrgens de llibertat que el patriarcat imperant en l'època els imposava. Cal tindre ben present que la realitat sempre supera la ficció. De ben segur que parlarien de tot allò i encara en farien més. God, I messed up again. I didn't pay preacher's ten. I gave it to someone in need. Does that mean you won't bless me? God, I'm trying hard not to curse in my car. Traffic's bad. Did you ever get really mad? I'm on my way to church. Gonna sing songs even if it hurts. But honestly, I feel more when I leave. I can't figure out quite why all of the smoke and the lights don't bring me closer to this real world's walking and talking to you. Amics i amigues, qui diu que la literatura del segle d'or valencià és avorrida o només acadèmica? Els nostres clàssics s'ho passaven d'allò més bé en una ciutat que bollia de desig. I és que ahir, avui i demà, el vers del nostre poeta medieval de referència, Ausiàs March, regeix amb dits de foc la vida d'homes i dones. Ja sabeu, allò de «la car vol carn, no s'hi pot contradir», encara que Milà i Fontanals li costara eixir corrent a buscar confessió. Plaza Podcast.